Hola, què tal? Roca Prevera, al meu darrere. 152 anys d'història i ben aviat 100 anys d'història. Algo falla, oi? No patiu, que ja us explicarem com va tot aquest tema. Com molt bé sabeu, a Torelló s'ha generat debat, que és bo. S'ha generat polèmica. Bé, també està bé. I enfrontaments, escrits, més aviat. Això ja no està tan bé. Roca Prevera, sí, no. Carnaval, sí, no. Una pregunta complicada, potser no massa ben feta, perquè estic convençut que hi uns i els altres voldrien les dues festes, n'estic convençut. Qui ens ha demanat doncs, col·laboració, aquí som, la gent del patronat d'aquí, de Roca Prevera, i tenim a Miquel Sala, el seu president. Miquel, gràcies. Bona tarda. Gràcies a vosaltres per donar-nos l'oportunitat i donar-nos a veu, no? Aquest és el cas. He explicat de 152 anys i després 100. Sí. I la gent deu dir que s'enrotlla aquest. Vale, parlem de molts anys. Quan parlem de 152 anys, és el temps que, els anys que fa, que està documentat, que es fa el dilluns de Roca Prevera, es fa festa. És la tornaboda del diumenge de Roca Prevera, no? Abans, antigament, com que eren masies i no hi havia pobles, doncs el que es feia és que s'anava les famílies a celebrar la festa i després es necessitava un dia per tornar a casa seva, no? I aquesta és la tornaboda. I els 100 anys són... Els 100 anys és del santuari de Periques, no? Vull dir que clar, és un santuari molt estimat, que el cuidarem i el netejarem tant com sigui possible, tenim un pressupost de molts diners i que esperem fer una festa de centenari l'any 2024, o sigui d'aquí 2 anys. Ja hi ha un equip de treball fet amb unes comissions i jo, a part de la comissió de Roca Prevera, a part dels Pabordes, hi haurà al voltant de 35 persones treballant amb el centenari. De ben segur que a molta gent se li fa difícil parlar de 152 anys i que aquest dilluns precisament, perquè la festa Roca Prevera existirà, això està claríssim, però que desaparegués aquest dilluns de Roca Prevera, doncs no acaba de convèncer moltíssima gent. Vosaltres, quin és el missatge que voleu donar als ciutadans de Torelló? Bé, nosaltres, de cara a la gent de Torelló, volem mantenir i tenir el dilluns de Roca Prevera festa, perquè per fer un aplec lluït necessitem els 2 dies. No solament per la tumba, que també, perquè els diumenges que algun any ha plogut, la gent el dilluns puja encara més, precisament doncs, per ajudar a buidar la túmbola i que, en fi, que es facin diners. No? El trenet, que és un termòmetre important, ens diu que el diumenge fa uns viatges, uns 30 i pico de viatges, i en fa 36, i en fa més el dilluns, potser perquè no hi ha la missa, no hi ha ball de gegants, que és l'estona que la gent hi ha pujat, en canvi el dilluns doncs encara molt més. Vol dir que estem contents, unes 1.400 persones entre pujar i baixar el dilluns. Llavors el dilluns es fan activitats més de cara a la gent, hi ha conjunts musicals d'aquí, n'hi ha alguna de preparada molt forta aquest any, per el que ens estan dient, però tot això organitza els Pabordes. Nosaltres aquí no hi entrem si ells no ens ho demanen, no? El dilluns de Roca Prevera, clar que el necessitem i el volem perquè ens permet llavors tenir un santuari ben cuidat, el seu entorn, i és clar, ara amb el centenari encara més ho necessitem. Llavors, nosaltres no anem en contra del Carnaval. Correcte, aquest és el que et volia dir. Sí. Vosaltres no aneu en contra de que el divendres de Carnaval pugui ser festa. Vosaltres el que voleu és que sigui una cosa justa per tots cantons. Sí, nosaltres desitgem el millor pel Carnaval, però desitgem que el dilluns de Roca Prevera hi sigui, i el Carnaval, doncs, que s'ho faci. El que passa és que el Carnaval ha tingut un problema de que no han dit què farien. O sigui, no hi ha un projecte que diguin és que farem no sé què. Precisament hi ha un tema important, els col·legis. Els col·legis i els comerciants. Els comerciants no volen tancar el divendres, perquè és un dia de treball, i encara que diuen hi ha 8 dates de la Generalitat i que es poden canviar, quan fas amiges i uns obren i d'altres tanquen, perdut tots, el calaix buit. Vull dir, no, invents d'aquests no. I el col·legi té un tema molt important. A Torelló hi ha 63 nacionalitats, 63, 20 europees i 43 de la resta del món, 63. Clar, hi ha nens que per la ideologia, la religió i les costums de casa seva, vingudes de fora, no es disfressarien.
Però, en canvi, si això ho fa col·legit, que aquella setmana ja fa el dijous llarder, a més fan tallers, fan que tota la mainada, nens, siguin d'allà on siguin, es disfressen com tots els altres. I un nen li dius que vingui a col·legi disfressat i el nano va content perquè es troba amb tots els seus amics, els 20 i pico de la seva classe, i allò és un festival. En canvi, ja ho havíem provat de dir, el divendres farem una festa transversal, que això es fa servir molt, aquest transversal, de que hi vinguin tota la mainada disfressats i el nen que el porten a la plaça nova allà, juntament amb 500 més, els seus amics no hi són, vull dir, o no els troba. Llavors, vull dir, no podem tocar aquesta festa. Llavors, nosaltres no tenim en compte del carnaval. A nosaltres ens hauria agradat que se'ns hagués parlat i haguéssim buscat una solució, però crec que la solució la tenien, si és a nivell de poble, es hauria resolt. El problema és que s'hi ha ficat la política, i aquí s'ha de parlar clar, perquè la CUP, fins i tot, ho ha comentat i ho ha dit, d'aquells, el que van fer és aprovar uns pressupostos per l'Ajuntament, que eren molt importants, que jo penso que abans de política el que hem de fer és poble, i en aquest cas els pressupostos d'aquest any aprovats permeten fer el club infantil. Hi ha gent jove que no ha viscut el club infantil de petit, però els que ja tenim ja una edat i hem disfrutat del club infantil, és un punt viu del poble per la mainada, amb una educació i correcció, que és el que feien al seu temps. Això ja seria motiu d'un altre debat, segurament. Al final, algun últim missatge, perquè encara recordeu que fins diumenge es pot votar. Per tant, teniu l'oportunitat. Algun darrer missatge? Nosaltres demanem que la gent vingui a votar, que voti el que cregui que ha de votar, però el que se'ns sap greu és que en aquests moments es porten 1.852 vots, mirat fa 5 minuts. Això representa un 13,97%. Clar, amb una paraula clara, és un fracàs. O sigui, no pot ser que a Torelló es plantegi un canvi de festes i hagi votat un 14%. A Aiguafreda, fa poc que ho van fer pel canvi de comarca, i va votar un 60% de la gent. Què va passar? Que la votació va ser més fàcil. Aquest ha estat el problema. S'ha anat precipitadament i la votació no ha estat correcta. No s'ha fet fàcil. I aquest és el problema. Llavors, a partir d'aquí, doncs que tothom prengui mesura i veurem què passa amb el resultat, i a partir d'aquí potser us haurà de veure els pros i contres i per què ha passat això. Molt bé, Miquel Sala, moltes gràcies. Moltes gràcies per donar-nos a veure una vegada més i visca Roca Prevera. Ja ho sabeu, fins diumenge hi ha l'oportunitat encara de votar les dues opcions, divendres de Carnaval Festa, mantenir el dilluns de Roca Prevera. El dilluns, no de Roca Prevera, sabrem els resultats.